Continuem nosaltres i ara és moment de saber com utilitzar les nostres xarxes socials, tant del canal de YouTube com la nostra pàgina web, com el nostre Facebook. I per això tenim a Amparo Estarlis, la nostra community manager. Què tal com estem, Amparo? Que guapa i cada dia més guapa que estàs. Moltes gràcies, Susana, tu també. Cada dia més guapa. Sí, és que així som divines, espectaculars. Pues anem allà, però on comencem? Per el Facebook, m'havies dit. Empezamos por el Facebook. Vamos per el... Primero, per el cara libro. Primero recordarles cómo tienen que entrar y cómo se tienen que hacer seguidores nuestros para estar informados de todas las noticias que vamos subiendo durante la semana. Rivera Televisión, ya verán nuestra página, tienen que entrar y darle al seguir. Y a partir de ahí pues ya estarán informados. Ah, muy bien, pues ya sabeu. Bueno, per cert, avui és el Black Friday. Nosaltres també tenim el Black Friday perquè sortegem dues entrades del Bioparc en el Facebook. En el Facebook estan els comentaris. Ahí està, que tu fiques... Lo comparto cada dia i la gent pues, va escrivint els seus comentaris per poder participar. Nosaltres mireu si és Black Friday que ho regarem. Bueno, Bioparc regala les dues entrades, nosaltres ho sortegem així. Sin descuento. Sense descuento, no? Regalat, tal qual, regalat per a dues persones. Gratis. Què més tenim en el Facebook? Una vegada ho seguim, ens apareix. És molt guai seguir, sí, perquè de vez en quan apareix. Eres considerado fan de Rivera Televisió. Apareix així. Fan destacado. Fan destacado, és veritat. És que com és el Friday m'havia menjat el destacado. Fan destacado. Entonces és molt guai, i és molt guai perquè cada vegada que se puja o ve una entrevista de qualsevol programa, o ve la publicitat de qualsevol programa, o ve alguna notícia, t'apareix. Y además de que pueden estar informados y ver las noticias, también pueden dejar el comentario sobre lo que piensan de la noticia. També, tot. Tenim, anem amb les notícies destacades, el top? Pues vamos a por las noticias anem destacadas. Anem amb el top, a veure, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, top 8. 8. Tot 8. Anem allà, comencem. Pues la más destacada esta semana ha sido... La noticia de Carcagente, la del pleno. Que el sagrada, un bollit, mezcla les dones del mercat. Las polémicas, les gusta a la gente. Bueno, también es que no pasa eso tampoco todos los días. Que claro. Se suspenda un pleno es algo... Ara estarà dient a la gent, quina notícia és ixa? Pues heu d'entrar al Facebook a veure-la. Claro, entreu, i veureu què és el que passa, perquè és que s'ha muntat una... Tela, jo ho puc explicar-ho, jo sé el que ha passat, ahir ho diguem en titular, nosaltres sí. Donarem en seguida la notícia, tindrem una entrevista en ahir, no, després ahir, en l'alcalde, tot, exacto. Perfectament més el que ha passat, però és que jo vull que entreu a veure-ho, sol es dic que es va tindre que suspendre, anul·lar el plenari per la que se va a liar. Sí. Què més? Como también sabrá todo el mundo que nos está mirando, que esta semana, el día 25, fue el día de... Sí, contra la violencia. Contra la violencia de género. Pues una de las noticias que le sigue, la de Carcagente, fue la entrevista que se hizo en el Hospital de la Ribera sobre este tema. Claro, también un tema muy candente y que muy... está a la orden del día. Como los seguidores lo sabrán y la gente que no lo sepa, pues que entre... y que había nuestras noticias. No solo hicimos lo de la violencia de género sobre diferentes pueblos. Y destacó la del Hospital de Alcira de aquí. Alcira de la Ribera. De la Ribera y la de Alfafar. Ah, molt bé. Las dos han... Molt bé, molt bé, molt bé. Xina, vinga, va a l'Horta, Alfafar. Què més? Después de esta noticia, pues le sigue... una gala de deporte que hubo en tu pueblo, en Guadassuar. En Guadassuar, la primera gala de l'esport que han fet en Guadassuar i que no serà la última, la primera de moltes. També ha sido prevista. Le sigue una notícia de salut. De salut? Quina? La entrevista d'Alejandro Sanz. Ah, mira, la del nostre company que té en la secció així, Alejandro Sanz. También ha sido muy vista, la gente es que le preocupa, también era un tema interesante. La posició de que gràcies als mòbils pues tenim més problemes perquè estem ahí i ell ahí explica, que també si voleu saber què és el que explica pues heu d'entrar en el Facebook, buscar la notícia i la trobareu. Quina postura és l'adequada perquè tela tot el que passa per estar ahí encorbats? Jo la primera, eh?
La entrega de los premios de Cambio Primero también. Ah, claro. La gente pues le gusta ese tipo de sí, porque de noticia, se ve buen, salía, claro, como cultura. Salía. Cultura. ¿Qué mes? La de Santa Cecilia, celebración de Santa Cecilia. Va a estar el rey también, ¿eh? Sí, en los premios Cambio Primero es que estaba el rey, claro. Eso es iba que a decir. Yo, mira, como ahora ve el mes màgic, vaig a dir el meu desig. Me encantaría, me fascinaría, pero si arriba a la Casa Real, entrevistar al rey. No te rigues, señor director. Me lo digo en serio. Los somnis no son imposibles. No son imposibles. Mira que si puché a un ascensor y me quedé tan caído, resulta que está ahí, ¿qué? Que tiemble Leticia, tío. ¿De qué? Que tiemble Leticia. No, me encantaría de deberes. Es algo que tinc en la meua pizarra de somnis. La Feria del Bar de Albal de Artesanía y Ecología también. Tú sabes que este tipo de eventos pues también despierta bastante interés porque a la gente va a buscar, le gusta verse. Por último, como más destacada, le sigue la noticia de Torrente de los juguetes reciclados. La gente también pues ser solidaria. Claro, ni a que por eso solidarizar. Ahora que dius de Torrent, que ja que ve el Nadal, que per cert, esta vesprada jo estaré en silla a gravar també un belém espectacular, un belém. Perquè ja comencen. En Torrent també està el de Playmobil, te'n recordes l'any passat? Com, sí, pues ja, ja comencen a muntar-lo també, el Lego en un altre lloc, sí. Ja en tots els puestos comença. A tu t'agrada el Nadal, Maria? A mi mucho. Ai, Amparo. A mi me fascina. Me fascina també de veres. Pues tenim el Facebook en les notícies i que a més podreu veure també entrevistes d'aquest programa en Facebook. Sí, també comentar que també han sido bastantes la gente que ha vuelto a ver estas entrevistas porque no solo están en el Face, ya saben que están en nuestra web y en el YouTube también. Uh-huh. I a més de tot això, esta nit, per cert, nostres majors, que també estarà la promo en el Facebook i tal, no s'ho poden perdre, perquè en els nostres majors tenim un fum de reportatges dels joves de més de 60 anys i també estarem en la residència Guerrillero Romeu, que ens trobarem una dona de la Pola Llarga més salà. Ja, te toca. No, ja vamos a decir a la gente cómo tiene que entrar en nuestra web. Ahí también pueden ver todas las noticias y todos los programas, www.riberatelevisión.com. Y también muy importante de nuestra web es que nos pueden ver en directo, desde cualquier sitio donde se encuentren. Vamos, que no tienen excusa pues para vernos. No hi ha excusa, ja sabeu que heu d'entrar tant en la pàgina web com en el Facebook, com en el canal de YouTube, que bueno, la que gent està animant-se. Que tenim mucha gente. Avui és divendres. D'ací el divendres que ve, si tenim 20.000 subscripcions més en el canal de YouTube, jo faré el que me digueu en el nostre Facebook. Maria posarà aconseguit repte per a Susana. Què voleu demanar-li? Què m'estàs dient? Això no val. Sí. Que me está diciendo ahí... Claro, yo te puedo decir, tenemos 20.000. No, porque yo también ubichilé. Sí, no, pero yo te puedo decir, no, tenemos 20.000 más. No, pero yo ubichilé. No feu trampa. Ajudeu-me. Espectadors de València, de l'Horta, de la Ribera i fins i tot els que ens vegeu des de fora de València com de Madrid i tal, que sé que sou molts, ajudeu-me, que no facin trampa. Vigileu, ja s'esteu subscrivint tots al YouTube i vigilant com augmenta o com deixa d'augmentar per estar de la meua part, clar. Pues està augmentando, tu lo sabes. Sí que ho sé, però... Este mes doble. Pues 20.000 d'este divendres fins divendres que ve, 20.000. Todos los días hay nuevos. Això perquè volen saber, volen, estan ahí, estan en el mòbil i enseguida els apareix la notificació de nou vídeo sí. de grup televisió i això està molt guai i tal. Aixina.
Pues, Amparo, ha sigut un plaer enorme. Igualment, Susana. Nosaltres ja saps que t'esperem així cada divendres per a que ens contes aquestes notícies. Ja veuràs, con la del Belén que grave jo esta vesprada, ne tindrà muntó. Seguro. Ja veuràs. Tinc ganes de veure, és que a mi m'encanten els Belén, m'encanta el Nadal. Ai, se complixen tots els somnis, tot. Tu, quin és el teu somni, Amparo? Hombre, no quiero decir en directo, mis... Bueno, jo he dit un no, de tant. Eso es un secreto. Jo tinc molts. Però jo he dit un de tants. Ah, jo me lo guardo. Vale, va. Moltes gràcies, Amparo. A ti, Susana. I no. Parlant de Belém. M'estan parlant, eh? Val. Pues me diu el senyor director. Parlant de Beléms. Belemistes. Tot el que tinga, o sigui, envieu-nos tots aquells que munteu belems, envieu-nos perquè nosaltres descobrim quin és el belem més gran, o si vosaltres cregueu quin és el belem més gran de la província de València, parlem de València, de l'Horta, Horta Nord, Horta Sud, Ribera Alta, Ribera Baixa, envieu-nos a propdetu@gruptelevisio.com o Ribera Televisió, @GrupTelevisió, o al nostre Facebook, perquè m'estava fent allò un poc de lío. Si creus que tens el Belém més gran de la província de València, que és espectacular, que és meravellós, que jo esta vesprada vaig a gravar un, ja l'he vist, en Corbera sé que munten un altre meravellós, en La Barraca sé que munten un altre meravellós, en València també sé que munten meravellós, però si tu creus que el que tu montes és el més gran, el més xulo, envia-nos-ho al nostre Facebook, en foto, Ribera Televisió, que nosaltres anirem a gravar-te i el traurem. Tracte fet? Tracte fet, eh? Sí, claro, ahí. Pues dit això. No. Bueno, i depèn del vídeo, si també ho poden enviar a Vídeo Ribera. També ho poden enviar, sí. Igual les és més còmode enviar-lo al correu. Depende bueno, si voleu enviar-ho a Vídeo Ribera, videoriberatv@gmail.com o en el Facebook. Teniu ahí diferents vies per enviar-ho. No, igual les és més còmode. Jo crec que és més fàcil per a tot, per a d'ells el Facebook, perquè ho tenen ahí, n'hi ha que el correu no el domina. Ah. Veritat que sí? Bueno, on vulgueu enviar-ho, val? Si cregueu que el vostre Belém és el més gran, el més xulo, el més de tot de la província de València, contacteu amb nosaltres i allí estarem. Dit això, ens anem a publicitat i tornem de seguida perquè anem a veure també els escaparates de València, Horta i Ribera Televisió. Fins ara.